La Fira del Vi encara continua, però amb aquesta de Festa del Vi el que voleu és oferir una programació amb propostes més diverses, no? Sí, hi ha fins a 9 diferents activitats en diferents punts de la ciutat i diferents, per a diferents targets, diferents tipus de públic. Us les puc començar a anomenar, si voleu. La primera que comença és el 20 de maig, que és la Ruta del Vi. És una ruta de vins on el protagonisme és el vi. Passen entre 15 i 20 establiments i és on podem anar a tastar el vi maridat amb un plat específic que aquest fet cada wine bar, terrassa de restaurant o tasques de vins. De fet, aquest és el lloc on s'ha participat. No sé, Vicent, si teniu la impressió i l'objectiu de fer tota aquesta programació és que la DO en Tarragona encara no és prou coneguda a nivell de ciutat i accions com aquesta doncs, ajuden, no?, a apropar-se a la ciutadania i també a formar part del teixit cultural, social i comercial de la ciutat. Totalment. A l'obrir una visió no només Fira del Vi, sinó ens obrim una fira enogastronòmica, enocultural, on hi passa música, cinema, tastos, gastronomia. Llavors, ens apropem més al ciutadà i volem que el vi de la DO Tarragona creï marca a Tarragona Ciutat. De fet, també compteu amb el suport del Port de Tarragona, amb accions al Museu i Mercats de Tarragona, també iniciatives comercials. Quina és la importància que té aquest tipus de col·laboracions i suports? Bé, és vincular doncs, el vi. Durant l'època del modernisme, anem ara ja al segle XIX, segle XX, havia sigut un dels puntals econòmics de la ciutat i d'aquí ve l'espot d'aquesta i l'eslògan d'aquesta Festa del Vi, és Sanaüja torna a la ciutat. De fet, era un antic comerciant de vins en què es va fer ric quan tenia 20 anys, va baixar a la ciutat i així va veure créixer la zona de la Marina i el Serrallo. A partir d'aquí veiem que Sanaüja torna a la ciutat pel vincle que li volem donar doncs, a que Tarragona torna a ser important en el món del vi amb aquesta festa que volem que sigui a llarg termini un festival que quedi a la ment doncs, no només dels tarragonins, sinó de Catalunya en general. No sé si aquest personatge és només una forma de simbolitzar-ho o també el podrem veure, el Sanaüja. És una forma de simbolitzar-ho, de tornar al passat. Per entendre el present hem d'anar al passat i hem de veure què passava en aquells moments, no? En el modernisme, en l'època daurada del món del vi que s'exportava. En aquell moment Tarragona estava reconeguda a nivell mundial tal com ciutats com Bordeus o Porto o Jerez. Tarragona ha sigut en aquest àmbit important i per això volem tornar a posar en valor. Sobretot en aquell moment es transportaven els clàssics de Tarragona. Els clàssics són els vins dolços, rancis i vins de licor, no? Que no s'han perdut, encara estan, no estan en extinció, per això els posarem en valor. De fet, farem un tast, com m'han preguntat abans, al Port de Tarragona. Amb l'ajuda del port doncs farem el museu, farem un tast amb el Moja del restaurant El Terrat. Ens presentarà no només uns acompanyaments per postres, per vins dolços i licors, sinó que també farem uns acompanyaments per aperitius, entrants, etc. Aquest serà molt xulo. Senyor Ferrer, això lliga amb allò que jo ara deia tot just fa una estoneta. Bromejava, però veig que anava pel camí, no?, de com acompanyar unes cireres de postres amb un birranci. Ara veig que em dona la raó, que defensa precisament el birranci, que en moltes cases ja només s'utilitza per donar gust en alguns guisats i tirar la cassola. Sí, doncs nosaltres ho volem realçar perquè hi ha joies que encara es preserven algunes soleres que tenen com la Casa de Müller, el celler cooperatiu de Vila-rodona, com té Nus del Terrer, com tenen alguns cellers encara que ho preservem i que volem posar en valor. Cireres, coca, bueno, el Moja hi fa una fusió, el Moja del Terrat hi fa una fusió amb diferents gustos i sabors que és un maridatge supercomplex, un nou paradigma del món del vi per anar a tastar aquest dissabte al Port de Tarragona. Encara queden les últimes entrades. Com és que s'haurien oblidat o haurien quedat relegats aquest tipus de vins, potser en unes altres èpoques, tot i que hi ha gent, hi ha cellers, i vostè precisament n'és un clar testimoni, en aquest cas amb un
tirant a Moscatell, com és el vi del vent que elaboren vostès a Mas Vicenç. Com és que costa tant que s'aposti per aquest tipus de vins tan especials? Primera, noves tendències de consum han anat variant. Segona, que falta de culturització, perquè aquests vins són molt complexes i jo crec que tindran un reussir, un ressuscitatge, com si diguéssim, no? Tornant a realçar-se, perquè el que falta és posar-los damunt la taula, i falten prescriptors, jo crec que la gent que els agrada i els entén, i els bons restauradors que ho puguin tornar a posar damunt la taula, jo crec que serà l'èxit de tornar-ho a realçar. Nosaltres hi creiem i també estem pensant en projectes amb el Port de Tarragona per tornar-hi i pensats aquí a la ciutat de Tarragona, sí, sí. Dèiem, doncs, dues setmanes carregades de propostes i d'activitats amb un programa ben ampli. Hem fet menció en algunes d'aquestes activitats. Una d'elles, com comentaves, és aquesta ruta del vi, no?, que també servirà perquè la gent, doncs, vagi voltant per la ciutat. Sí, estem acostumats a la ruta de tapes, doncs nosaltres volem anar més enllà. El vi serà el protagonista, serà la ruta del vi, on anirem a fer tastos en diferents espais i locals on ho podreu trobar a la pàgina web de la DO Tarragona o ruta o festa del vi dotarragona.cat, on en trobareu tots els establiments on s'hi pot passar. Aniran acompanyats d'un maridatge, serà el maridatge or o plata, i al final, si vas anant fent fotos, hi ha uns hashtags específics on també pots participar en concursos. D'altra banda, quan estem parlant d'una festa del vi, el que sí que es pot a vegades entendre és que està dirigida a un públic concret, però en aquest sentit, amb les propostes que esteu fent tant de familiars com per altres col·lectius, esteu enxamplant aquesta idea d'apropar el vi a diferents públics? Sí, a diferents públics totalment. Fem un tast, per exemple, a les escales de la catedral, amb música molt distreta. Serà un dels tastos més lúdics, on allí no anirem a explicar perfilant el vi, sinó que anirem a tastar fins a 17 productors de vi a peus de la catedral. Això serà amb un espectacle lligat amb música de Raúl Citrió, on serà un cas molt xulo. Després fem el cinema del vi a l'antiga audiència, acabant amb una copa de vi. És una pel·lícula específica del món del vi. Però llavors també anem a la bombolles al capvespre, perquè la DO Tarragona no només fem vins, sinó també escumosos, i ho farem al balcó del Mediterrani, amb unes coques de recapte de maridatge, en aquest cas. Després, bueno, fem la popular Fira del Vi, i llavors fem un acte molt específic, que és potser l'acte gastronòmicament més culminant, més potent, amb l'ACU Restaurant, el Quintín, que és un gran expert en vins i bon maridador. Nosaltres hem anat lligant diferents plats. És un tast del decenni. Des del 2011 al 2021, diferents cellers, un vi per cada anyada, on hem anat a recuperar joies que teníem amagades, aquests tresors antics, els posarem sobre la taula. En alguns casos, botelles úniques, on s'acabarà aquella collita allà mateix a les taules. El que sí que molta gent del món del vi diu és que els joves no en consumeixen. Això per què és? Encara és així o s'ha canviat aquesta tendència? Ha canviat totalment. Avui, quan fem enoturisme, veiem públic jove. I l'enoturisme, quan visitem un celler, és una forma de culturitzar el consumidor de manera des dels quatre enfocs, o sigui, totalment. Quan anem als restaurants, veiem públic jove demanant vins, veiem gent jove que demana copes de vi. Hi ha un canvi qualitatiu, i que això repercuteix. Repercuteix a veure menys vi, potser no hi és cada dia damunt de les taules, però sí veure més vi variat. Hi ha més cellers, de cada vegada veiem més cellers que estan fent vins, això vol dir que hi ha més demanda d'ampolles de vi de qualitat, però menys vi a doll, per exemple. Això és bo pels pagesos, és bo per la terra, per l'economia també, i pel record de tots els nostres avantpassats que precisament han estat això,
cuidant de la terra i elaborant després aquest producte tan preuat com és el vi, com és el vi de la D.O. Tarragona. Jo, senyor Ferrer, li diré, però, que una cosa és obrir l'ampolla de vi un dia especial i una altra cosa és el vi a doll, anat a buscar en el celler, i defenso que hi hagi sempre el porró de vi a totes les taules. Sí, t'ha faltat una cosa encara. Som preservadors del paisatge, som jardiners d'aquest paisatge, no? Sí, som agricultors i treballem la terra, però també evitem que hi hagin focs, que hi hagin, que millorem el canvi climàtic, no? O sigui, treballem la vegetació, les parts verdes, no?, dels pobles, en què us acompanyem a gaudir, doncs, de les rutes del vi, de l'enoturisme. Fent aquestes pràctiques s'ajuda a l'agricultura i al cultiu i a part es disfruta, no? També nosaltres treballem, doncs, perquè el paisatge sigui net i bonic. Sí. Escolti una cosa, ara donarem pas al nostre següent convidat. Precisament vostè el citava ara tot just fa un momentet. Farem referència a aquest tas del decenni. En tot cas, abans de parlar amb ell, permeti que li pregunti, d'on treuen les idees a l'hora d'elaborar tot un programa que trenca amb el que fins ara en teníem com a Fira del Vi? S'inspiren en algun lloc? I no sé si aquest model és exportable o pensen ja fins i tot en arribar en d'altres punts del territori precisament per promoure aquesta cultura del vi i de la D.O. Tarragona en concret. Bé, gràcies per les teves paraules, però la veritat que és innovador, és engrescador, és arriesgat, sí, però endavant, és la festa, és una festa que comencem d'una forma modesta, però volem que a la llarga sigui un festival, que sigui reconegut i que posi el vi de la D.O. Tarragona allà on pertoca. D'on traiem les idees? No les hem copiat, perquè no existeix, sinó que hem anat acumulant idees i ser atrevits a pensar que si es pot fer, si ho tenim a la ment, es pot arribar a crear i que no calen grans recursos per fer, si no és passió i recursos humans, són hores, dedicació, i anar lligant caps, no? D'aquí, doncs, vull agrair a l'Ajuntament per facilitar-nos espais, a les regidories de turisme, de comerç, de mercats, al Port de Tarragona i tota la gent que ens ha ajudat, no? De fet, som un equip, eh? Jo estic en representació, però també hi ha una peça clau com l'Oriol Pérez de Tudela, l'Elisa i l'Àngels, que són el centre de la D.O. Tarragona i tots els cellers. I és exportable, això? Parlava, per exemple, abans de les rutes d'etapes i deies que hi ha rutes d'etapes, per exemple, en molts municipis, però normalment aquestes rutes d'etapes venen patrocinades per aquella marca de cervesa que tots coneixem. No sé si hi podria haver, per exemple, una aposta de la D.O. precisament per potenciar encara molt més això, els vins del territori. Òbviament, si ho posarem ara a la ciutat com a en mode de prova, esperem que funcioni, i és exportable, sí. Quan tastem una cervesa té el mateix patró, el mateix gust i està elaborada en molt poc temps. En canvi, en el món del vi podem explicar moltes més coses. Podem explicar varietats, clima, el riu que passa per allà, doncs, el productor, l'anyada, si ha passat en fusta, si no. Vull dir, és molt més ampli, molt més cultural i històric. Estem parlant d'una beguda que sociabilitzava les taules fa més de 2.000 anys enrere, aquí a Tàrraco. Va, fem una cosa. Passa un minut del punt de 3:45 de la tarda i tenim precisament Quintín Quinsac, que és el responsable de l'ACU Restaurant. L'anomenàvem ara tot just fa una estoneta. Senyor Quinsac, molt bona tarda i gràcies per acceptar la invitació del carrer Major de les Ràdios de la Xarxa al Camp de Tarragona. A vosaltres. Gràcies per convidar-me, amic. Què significa per vostè, precisament, tenir un paper tan destacat dintre del que és aquesta festa que està organitzant la D.O. Tarragona? Bueno, la veritat és que quan ens ho vam proposar vam quedar una mica barats, no? Perquè, ostres, és un repte difícil. I bueno, nosaltres l'únic que els vam demanar amb ells és deixar-nos fer... deixeu-nos el tema de cuina a nosaltres, que fem la nostra cuina i el nostre tipus de menú i busquem uns plats. Ha sigut bastant complicat perquè el que s'ha buscat és crear un maridatge amb l'ordre dels vins, és a dir, per les anyades, no?
amb la qual cosa l'ordre és una mica complicadillo, però, bueno, però jo crec que sortirà bé. Hem buscat uns plats que poden agradar. La veritat és que jo tinc que dir que quan vaig veure tota l'oferta de la jornada se'm va sorprendre. És un salt endavant, té molt bona pinta. De fet, jo alguna cosa m'apuntaré i vull anar. I la veritat és que és un salt, és un salt qualitatiu que fa la DO i, home, és d'agrair. Uh-huh. És aquest anomenat, com dèiem, Tas del Deceni, que tindrà lloc el 2 de juny a partir de les 9 de la nit. En què consistirà? Com anirà tot plegat? Bueno, pues lo que vam fer un tast amb el Vicenç i amb l'Oriol l'altre dia. Havien de ser 10 vins, però bueno, hi ha un sobrero, són 11 vins al final, no? I farem un menú de degustació, 11 plats són molts plats per nosaltres, però farem mini tastos i hem buscat, pues, aquí el vi és el protagonista i nosaltres pues, acompanyem, intentarem fer plats pues, que vagin bé. Maridatge, hi ha diverses formes de maridar, no? Una cosa és maridar, diguem, buscant un acord entre el vi i el plat o el contrari, o un vi que netegi el menjar, no? Pues hem buscat un plat per cada vi, no? Hi ha des d'escumosos, blancs, negres i acabem amb un ranci. En total són 11 vins. Vostè, amb la seva experiència com a restaurador, quin és el reclam que fan els clients en aquest sentit dels DO de Tarragona? Quina importància doncs, té també que se facin iniciatives com aquestes? Jo crec que la d'aquest any està molt bé, perquè per lo que he comentat fins ara, no? Que moltes vegades quan es fan aquestes coses només es busca el gran públic, es busca una fira al carrer, i a mi em dóna la sensació de que està molt bé, de que no s'ha de dir res en contra, perquè tot el que sigui cultura del vi està molt bé, però la diferència d'aquest any és que posen el vi a diferents puestos de diferents maneres, no? Nosaltres, pues, clar, volem que cada vi tingui la seva copa, amb un espai, amb un moment, i trobo que està molt bé això, no? Que no s'ha tret, és a dir, que es cuida o es presenta el vi en diferents formes. Això està molt bé. I s'allunya una mica de la idea que tenim de fira al carrer, de fira popular, amb la qual jo no sé si al final la gent se'n va amb la idea de si n'aprèn molt, si disfruta. Vull dir, està bé, no? Però crec que d'aquesta manera qualsevol persona pot trobar el seu lloc. Comentàvem també, no? Doncs com estem molt acostumats a aquest tipus de rutes d'etapes, però ara doncs, aquesta decisió d'arriscar-se apostant també per a aquesta ruta del vi. Sí, sí. A més té molt bona pinta. Són bars de vins, hi ha pocs restaurants i això trobo que també està bé, no? Perquè al final, jo quan hi ha una ruta d'etapa, si per un restaurant és complicat fer una etapa que tindri molta gent. Aquí ve que els locals que s'han buscat són més adients, no? La veritat és que és un programa molt complet, molt complet. I ja et dic, amb moltes vessants i molt diferents entre elles. Té bona pinta. Ja. Jo espero i desitjo que vagi molt bé i que realment sigui un èxit. Uh-huh. Vicenç, quina ha estat la resposta dels restauradors a l'hora de plantejar propostes com aquesta? S'han sumat de seguida? Sí, sí, sí. De fet, com que són wine bars o tasques de vins, a ells els interessa també que el públic corri per la ciutat i vagi, és públic curiós del món del vi, i que s'hi interessi, no? De fet, és una forma de que el restaurador rebi nou públic i vagi rotant entre ells, no? De fet, jo volia fer una especificació que en el tast del Deceni, que es farà a la Q, també el presentarà una prescriptora periodista i famosa dintre el món del vi, que és la Ruth Troiano, no? Que és un tast professional i on serà un maridatge on anirem a detallar i a explicar doncs, plat per plat, maridatge per maridatge. Sí, sí, i per lo que és la ruta del vi, doncs ho han agraït, ha sigut fàcil. L'última de les accions, doncs, com dèiem, és la que sí que estàvem habituats, aquesta fira del vi, i serà en aquest cas doncs, per culminar aquestes dues setmanes. Com anirà i quines novetats representa respecte a edicions anteriors? La Fira Popular del Vi, tal com deia el Quintín, bueno, fins a quin punt
el consumidor que venia a fer vins doncs arribava a entendre o a conèixer el vi que tastava. Quan hi ha tant volum de gent no s'arriba a entendre. Era una fira per sociabilitzar una mica i omplir copes. Nosaltres volem anar en aquesta fira, doncs, donar-la del dissabte de les 6 de la tarda a les 11 del vespre. Hi haurà unes parades del mercat on faran també uns petits maridatges, on tastarem doncs, també menjar fresc del mercat. Però en aquest cas volem que sigui, bueno, serà una fira centrada a la plaça Corsini, tal com ho hem fet sempre, però en un altre format. Els elaboradors estaran al centre, la gent estarà al voltant. Uh-huh. Això vol dir que implicarà que podran estar més a prop de l'elaborador i volem que sigui una tarda doncs, perquè al final nosaltres, els cellers, tenim molts cellers que només som un equip i que al cap de setmana doncs, també fem la ruta del vi de la Deu Tarragona, l'enoturisme està funcionant molt bé als nostres cellers. Llavors vol dir que aquesta tarda donarem tots els esforços, tota l'energia a Tarragona i serà doncs, la festa popular del vi com sempre s'ha fet. Això però amb una proximitat més al consumidor final. Això serà el dissabte 4 de juny, després d'aquestes dues àmplies setmanes d'activitats. I amb tot plegat doncs, veiem la clara intenció, no, de la Deuda de Tarragona per aterrar, involucrar-se més amb Tarragona com a ciutat, la intenció de poder doncs, comptar amb una seu. I en aquest sentit, doncs, aprofitem a comentar, no? Fa unes setmanes comptàvem amb Francesc Gasó, que ens donava a conèixer la casa Fontanals i Vidal, que de fet és una clara mostra doncs, d'una família del segle XIX i també comerciants del vi. De fet, tenen un subterrani amb una mostra d'un celler d'aquella època. I fa poc el conseller Armand Pinedo assenyalava, no?, que la DEO també esteu interessats en aquest espai. No sé si es podria ser una bona opció. Estem interessats a la DEO Tarragona, està a Tarragona. Portem el nom i portem els vins. Ha sigut sempre el foc, el quilòmetre zero del vi, de la comercialització del vi, a prop de la gastronomia, volem ser-hi, a prop del ciutadà. Jo crec que la DEO Tarragona ha de tindre la seu a Tarragona, no? I estem en tràmits doncs, de tindre una seu. A Casa Fontanals podria ser un bon àmbit perquè és l'únic, o dels quasi bé es pot dir l'únic espai que queda la de Tarragona modernista quan s'exportaven els vins cap a Anglaterra i al nord d'Europa i on es guardaven allà, no?, els vins que venien de l'interior. Ojalà, no? Seria un bon lloc, però volem fer el pas més ràpid i veurem a veure on ens instal·lem. De moment encara no tenim cap acord tancat. És a dir, que podria ser la futura seu de la DEO Tarragona, aquest edifici. O almenys això és el que s'està estudiant. Podria, en condicional, sí. Hi ha alguna data posada entre cella i cella en els màxims responsables de la DEO? No, perquè encara hi ha molta rehabilitació a fer a Casa Fontanals, eh? Estem fent, si fem, farem un primer pas alternatiu en aquest lloc, abans que Casa Fontanals. Casa Fontanals podria ser, bueno, nosaltres tenim un projecte de fer un centre d'interpretació on pugui ser una zona on puguis veure botes de vi tal com s'ha fet en aquell moment, on puguis tastar, olorar, on puguis fer visites, però de moment encara per això s'ha de fer, necessitem una inversió a Casa Fontanals. Estarem al cas, quan sigui el moment segur que podrem tornar a parlar. En tot cas, de moment tenim aquesta festa, aquesta celebració. Animem a tothom a participar. Inclourem tot aquest munt d'actes i propostes a les nostres agendes diàries que repassem sempre abans d'acabar el programa. Agraïm moltíssim al Quintín Quinsac de l'Acu Restaurant i també al Vicenç Ferrer, el president de la DEO Tarragona, que un cop més hagin atès la invitació del carrer Major de les Ràdios de la Xarxa al nostre territori. Gràcies per compartir amb nosaltres aquesta estoneta. Moltes gràcies. Que vagi molt bé, a reveure. Angi, Adrià, queda dit, ens trobem per Tarragona per gaudir de tot aquest extens programa que s'ha preparat des de la DEO Tarragona, us sembla? I tant que sí. Va bé. Trobada d'equip de carrer Major. Ja, avui, quan acabem el programa, la reunió que fem de redacció... Posarem data. Farem la proposta. Gràcies, companys, que hagueu de passar un bon dimecres. A reveure. Fins demà. Igualment. Fins demà. Adéu.